Si ets nova per aquí, benvinguda, i si no, jo sóc la Marta Palau, i si em coneixes ja sabràs que estic enamorada d'aquest format, que és 12x12, perquè vas omplint les teves fulles amb un no res, tens 10 minutets, un quart, el que sigui. Avui farem unes cireres, perquè és temps de cireres, que aquest cap de setmana ja n'he menjat, i amb una tècnica molt xula, que és així, amb ratlletes necessites llapis, goma i punta fines. Res més et cal. Ja veuràs que és molt senzill, jo t'aniré guiant pas a pas de com anirà tot això. Les cireres, farem unes cireres de dues. Per fer unes cireres, el que hem de fer primer que tot, amb el llapis, tu no apretis molt, jo apretaré perquè es vegi. Doncs fas dues circunferències, val? Més o menys, no cal que siguin perfectes perquè les cireres no ho són. I ne posaràs una més darrere de... Veus? Si això és la base, aquesta que et vingui una miqueta més enrere, més o menys la mateixa mida, val? Com tu creguis. Vinga, aquesta m'ha quedat una miqueta més grossa, la faré una miqueta més petita, espera que busco la goma, aquí... Després ja esborrarem bé el llapis quan tinguem el permanent a sobre, que no passarà res. Ara què farem? Aquí li farem com una ondeta, així, ho veus? I aquí li farem, que aquesta la veurem com a més frontal, aquí també li farem la onda, però aquí al darrere, i aquí li farem com un òval, així. Val? Ja ho tenim. Ara què marcarem aquí? Marcarem les tigetes, que vindrem d'aquí, val? I no la farem recta, la farem que tingui una miqueta d'onda així, perquè normalment rectes no són, val? I en paral·lel fas una altra línia. I aquí igual, que surti de la mateixa branqueta. Això és el més complicat que farem, que és el dibuix, perquè ara fer les ratlletes i tot això serà molt fàcil. I ara d'aquí farem que surti una fulla, onda, farem així, i una altra onda aquí. I el nervi al mig. Ja ho tenim. Has vist que no l'he posat just al centre de la fulla? Perquè quan és un element sol no m'agrada que estigui centrat. Però bé, això ja depèn de tu i dels teus gustos. Cada un tenim les nostres manies. Ara anem a fer, mira, jo ho faré amb un 0,3. A veure com és. Primer mirem que ens agradi el gruix que té. A veure... Sí, està bé, és finet. I el que faré serà repassar tot el que va per damunt primer. Així, després esborrarem el llapis. Repassem. No cal que et passi... Veus que aquí no ha passat exactament per damunt del llapis, però no passa res, perquè és que si no és quan us tremola una miqueta el fet de que hagi de passar exactament per damunt del llapis. Aquí, com que està darrere, això ho deixem així. Aquesta l'he fet una miqueta boteruda perquè vegis que no ha de ser perfecta tampoc. Vale, vinga. Som-hi. Ara el que faré serà esborrar el llapis abans de posar-hi el volum, que ho farem amb punta fina i amb ratlletes, que queda molt bonic. Després tu ja dependrà de tu si vols posar-hi vermellet o no. Et quedarà un dibuix així una miqueta rotllo vintage, com si fos un gravat antic, que queden molt bonics. Jo t'ensenyo la tècnica i tu després fes el que vulguis, que és el que m'agrada dir sempre a les meves alumnes. Vinga, començarem. Farem que la llum vingui d'aquí, per tant, les ombres aniran en aquesta banda d'aquí. Començarem per la part més fàcil, que serà aquí. Veus? Es tracta d'anar fent ratlletes molt finetes, molt petites, així. A les zones que vulguem que sigui més fosc i passem més vegades. Farem el mateix aquí en els mànecs.
amb aquestes tigetes que hem fet així. Una miqueta la mà suelta. Ara agafaré un 0,1, no passa res si no el tens, i li faré com una miqueta de creu. Sí, amb direcció oposada, perquè faci com un encreuament i fa que sigui més fosquet. Aquí també. S'entén això, no? Que quedin així ratlletes. Perfecte. Anem a fer l'altra tija. Aquí, com que representa que aquesta li fa com una miqueta d'ombra, farem més fosc de la part de dalt. La part de les cireres, això d'aquí també ho farem, enfosquirem, ja veuràs. Et quedarà aquest rotllo com de dibuix antic, que és molt bonic. Que bones són les cireres, I que moltes vegades no saps quan has de parar. Ara, com que hem dit que la llum ve d'aquí, això d'aquí, com que fa com a rebava, també ho enfosquirem bastant. Això ho farem tot fosquet. Aquí una miqueta menys i aquí tot fosquet. I ara començarem a enfosquir aquesta que tenim en primer pla. Li farem com una mitja lluna aquí, Si te la vols dibuixar amb el llapis, si te la vols dibuixar una miqueta així, és només perquè tinguis la guia, però que no t'ha de quedar perfilada del tot. Ho faig amb el 0,3, ara estic fent amb el 0,3, que aquest va bé, i tenir-hi una miqueta la mà suelta. Aquí com que anirà negre sota perquè li farà ombra al terra. Enfosquim ara, fem més llargues, i ara aquestes d'aquí, de la voreta, una miqueta més curtetes. Que això és el que ens dona la sensació de degradat. I ara farem una altra vegada el que hem fet aquí. I en aquest cas ho farem al 0,3. Farem com cap a l'altra banda. Pots girar-te el paper. Aquesta zona d'aquí sí que t'ha de quedar fosca, perquè és la on té més ombra. Entenem que la llum ve d'aquí. Ara perquè ho he girat, però ara t'ho torno a explicar. Veus? La llum ve d'aquí. Per tant, això ja li dona aquesta... Com que la llum ve d'aquí, el que farem serà aquí, li farem una ombra fosca. Que tingui una miqueta la zona de... que faci com la circunferència de la cirera. En aquest cas, aquí sí que ha de ser negre, ho pots pintar així i ara que es vagi diluint. Aquí no cal que ens quedi tan difuminat perquè és l'ombra projectada, per tant, ja tenim això. I ara el que farem serà ombra aquí també, en aquesta d'aquí. Aquesta part d'aquí també la sombrejarem, li posem bastanta ombra, que hi hagi bastant. És una part que queda cap dintre. I ara aquí farem el mateix, farem una mitja circunferència, com una mitja lluna, també de ratlletes. I ara igual, amb els biaix i ara el que he de fer és que veus que aquí m'ha quedat com a més claret, el que he de fer és que la part d'aquí, que toca la línia, em quedi una miqueta més fosca. Per tant, també a ratlleta, faré que quedi més fosc. No pintaré, sinó que aniré posant ratlletes aquí també,
fins i tot aquí una mica, més claret cap aquí i més fosc cap aquí. El que esborraré serà aquesta línia de llapis que ja me molesta. Val? Doncs això, ja quasi ho tenim. Ara anem a fer la fulleta. La fulleta el que farem serà... Aquí també li posaré una miqueta més de fosc aquí, a la línia, i aquí als mànecs. Tocant a la línia una miqueta més de fosc, perquè donarà més sensació de volum. Val? Veus que està quedant com un... com un rotllo gravat antic. Això, com més ne facis, és com tota la vida. Mira, et sortiràs agafar un objecte i sintetitzar-lo, donar-li els volums només amb ratlletes. Anem a fer la fulleta, que aquí farem aquí i aquí. Ratlletes finetes. Ho estic fent tot amb el 0,3. El 0,1 l'he fet servir molt poquet. Aquí també una miqueta. Val? Torno a repassar pel damunt i ara les faig més llargues amb una miqueta d'inclinació diferent. Ja ho tinc, això. Aquí també una miqueta com si tingués ombrejat. Aquí també. I farem una miqueta aquí. Si no es veurà molt blanqueta tota. El que faré aquí també serà posar-li una miqueta d'ombra al terra, perquè si no sembla que estiguin volant. S'entén això? Les coses han de tenir un suport perquè no volin. Després ja esborrarem bé el llapis, de tot. Tens bastants més vídeos aquí al canal, ves fent cosetes. També em pots seguir a Instagram amb el mateix nom, que és Can Hippie Home, que faig molts directes allí, t'explico coses dels meus cursos. Val? Si aquí li fem com una miqueta de plec, farem que tingui tota aquesta zona com a més fosca. Val? Veus que està com ara? Dóna la sensació que la fulla està una miqueta doblegada d'aquí. Val, ara el que vaig aquí a fer és, aquesta zona d'aquí serà ombra i aquesta zona d'aquí també serà ombra. I això farem que s'enfosqueixi una miqueta. Una miqueta així. Li fem també com a graella. Aquí aquestes zones que toquen més fosc. Val? Aquí igual. Aquí ja ho podem enfosquir així, que sobresurti, i ara fem així i graella. Ara esperem a que eixugui per acabar d'esborrar la miqueta de llapis que tenim aquí. I ara, el guai d'aquí és que hi has de posar el dia. Avui som 18 de maig del 26. Si ho has fet amb un full a part, ho firmes, perquè està guai que hi posis el teu nom. Jo en aquest cas no li poso perquè ja és tot l'àlbum és meu, així que no m'hi cal. Anem a esborrar la goma i has vist que 15 minuts has omplert una fulleta d'aquest blog, que és tan xulo, i li has donat aquest rotllo vintage a unes cireres. Subscriu-te al canal i activa la campaneta perquè així quan pengi coses, que aniré penjant coses de YouTube, perquè vull que aquest canal es vagi fent gran, t'avisarà. I podràs dibuixar amb mi cada setmana. Adeu!